Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Bon dia, buscadors. M'acabo de trobar amb una alumna que em comenta que ella va llegir el llibre de El Secreto, un llibre que ja fa uns anys que existeix i que va tenir un èxit espaterrant. No és l'únic que hi ha, n'hi ha d'altres que són semblants i que han tingut molt d'èxit i que parlen de la llei de l'atracció. I m'explica que després d'haver-se'l llegit un parell de vegades i d'haver-lo posat en pràctica, de fer el que diuen allà, no li passa res, no logra aconseguir arreglar res. Em pregunta què està fent malament. Jo li vaig preguntant més o menys què és el que està fent, què és el que d'allò, i al final dic, jo ho tenc clar, ja veig on tens el problema. I suposo que més d'un de vosaltres us haurà passat, i per això us ho explico. A veure, la llei de l'atracció és una llei còsmica. És la mateixa que la llei de la gravetat. Sabeu? La llei de la gravetat, el que diu, resumidament, no ho dic a nivell científic exacte, però resumint, diu que les masses existents en l'univers s'atrauen, i s'atrauen depèn de la quantitat de massa que hi ha. Un planeta molt gros o un sol molt gros atrau més que un petit satèl·lit, però bàsicament tot, inclús una partícula, atrau a una altra partícula. És una llei còsmica que existeix, és una física que existeix sempre i per tot l'univers. Doncs la llei de l'atracció és el mateix, hi ha una atracció. L'únic que passa és que funciona de maneres diferents i a nivell sutil, a nivell energètic. Tal com ens l'han venuda, me refereixo a alguns d'aquests llibres, cursos, tant a internet com a nivell de cursos de persones i conferències, és algo així com que jo desitjo alguna cosa, molta intensitat, i allò ho tindré. Punto. No s'ha de fer pràcticament res més. Alguns t'hi afegeixen alguna cosa, almenys, que és, has de visualitzar el que tu vols. Visualitzes el que vols, ho desitges amb molta intensitat i ja està, despreocupa't per què arribarà. Sí, exacte, sí, tenen raó. Però si solament fas això, no t'estranyis que et desenganyis, que estàs esperant que passi alguna cosa i no acaba de passar. La llei de l'atracció no és solament això, hi ha una sèrie de passos més. Et recomano que miris, si vols, el curs que tinc de creixement personal, que em dic Canviem, o el curs Reiníciate en castellà, doncs perquè en allà t'explico tots els detalls, i a més aquí ara no t'ho podré explicar, perquè és massa llarg, són 10 passos, etc. Però bàsicament, te podria dir que el que és més important és que s'ha de desitjar alguna cosa, ho has de dir-ho, has de posar-hi molta energia i has de fer alguna cosa perquè passi. I això últim no se sol dir. Se sol dir que has de desitjar-ho, alguns te diuen a més ho has d'imaginar-ho en detall, que seria dir clarament què és el que vols, d'altres te diuen a més ho has de verbalitzar-ho per posar-hi l'energia d'allò, tot això està perfecte i són els passos que hi han d'haver-hi. Però, d'altres te diuen i ho has de desitjar durant molt de temps, durant bastant de temps perquè agafi energia. Bé, l'únic que falta és el pas, o l'únic important que falta seria el pas de tinc que fer coses per aconseguir-ho. No tinc que estar sentat en el sofà simplement desitjant. Això no funciona. I això és el que a vegades s'entén d'aquest tipus de llibres. La majoria dels llibres de com aconseguir els canvis en la teva vida, tipus El Secreto, te venen a dir que qualsevol cosa que tu desitgis et passarà. I sí, és cert, l'únic que no et diuen és quant de temps passarà, abans no vingui. Veritat que si tu vols tenir una vida còmoda i maca, necessites diners, més o menys. Com més diners tens, més aviat tindràs tot el que vols. Com menys diners tinguis, trigaràs més a tenir tot el que desitges. Doncs d'alguna manera, és una metàfora una mica agafada pels pèls, però perquè m'entengueu, d'alguna manera, si tu poses molta energia en alguna cosa, te vindrà ràpidament, relativament ràpidament, perquè l'energia ho atrau i a més hi ha prou energia per fer tots els canvis que calguin en la teva vida. Si tu hi poses poca energia, també ho atrauràs, també vindrà, però trigarà moltíssim. Seria com una partícula que està atraient una altra partícula que està molt lluny.
triga i va molt lentament abans no arriba. En canvi, un gran sol o un forat negre, que té una atracció bestial, te fa arribar les coses d'una manera molt ràpida. Vale, doncs perquè m'entenguis, això és el que passa. Si tu desitges alguna cosa, simplement sense fer res, desitges alguna cosa, això ho tindràs. Garantit, perquè la llei de l'atracció fa que ho atraiguis cap a tu. Segur! Però ningú et diu quan. I aquest quan pot ser que jo desitgi tenir un cotxe, per exemple, no en tinc, i vull tenir un cotxe, i desitjo tenir un cotxe. I quan tinc 90 i pico anys, va i m'apareix, me'l regalen, me toca en herència, me toca una loteria o un joc que hi ha un cotxe. Sí, ja l'he tingut, però és que en aquell moment ja no em serveix de res. Veritat. No és exactament això que és el que volia. Jo quan desitjava tenir el cotxe volia dir tenir-lo d'una manera lògica aviat. Sí que puc esperar un temps, un any, no? Però si tinc que esperar gaire no té sentit. Vale, doncs pensa una cosa, cada vegada que tu desitges alguna cosa, sigui el que sigui, i amb la poca intensitat que hi posis, és igual, cada vegada que desitges alguna cosa, allò és una ordre de l'univers perquè vingui a tu aquella cosa. Quan sigui, quan hi hagi prou energia perquè passi, potser és la següent vida. I això t'explicaria el perquè ara, en aquesta vida, tens coses, te venen coses que no saps ni d'on venen. I moltes d'elles, per desgràcia, ja no t'interessen, te venen coses i dius, i això de què em faig? Perquè ara ja no ho desitges, ho vas desitjar fa molt de temps, potser en una anterior vida, i ara t'arriba. Vale, sí, i què? Doncs això és la llei de l'univers. Ara, si tu hi poses molta energia, lograràs que vingui abans. Com més energia hi poses, doncs l'energia, vale, s'ha d'anar acumulant. D'això ve el tenir que fer una visualització cada dia, etc. Però és que també, a més, una vegada ja està carregat el dipòsit de les emocions, dels desitjos i de la imaginació d'energia, l'has de posar en marxa. I ho has de fer tu amb les teves mans. No has d'esperar. Això d'esperar sentat a que vingui, perquè la llei de l'atracció ja m'ho traurà. No, no. Nosaltres, hi ha una frase en la Bíblia que diu, nosaltres som les mans de Déu. I no em penso que no solament la Bíblia, sinó també els hindús ho diu pràcticament totes les filosofies. Tot ha de passar a través nostre. L'únic que passa és que, evidentment, hi ha d'haver-hi molta energia per poder passar i llavors depèn de que fem alguna cosa. Has de fer passos per això. Ja et dic, que consti que hi ha uns vídeos antics que vaig gravar ja fa més de 2 anys i pico, quasi 3, que et donen els passos precisament per això. Mira tu, en els apartats que tinc, i veuràs que hi ha les explicacions sobre això. Però, sobretot, tingues una mica de seny i sàpigues que no n'hi ha prou amb estar sentat i desitjar. Més o menys això li he explicat, sembla que li ha agradat i ara en aquest moment ja està començant a posar-hi manos a l'obra, que diuen, no? Posant a intentar aconseguir-ho. Bé, espero que us serveixi aquesta reflexió, que també pot ajudar-vos a entendre per què moltes vegades aquests llibres que expliquen les coses a mitges no són massa útils, perquè realment el que provoquen és que hi hagi molta gent desenganyada. Ho ha provat, no li ha funcionat i diuen, va, això és una porqueria i això d'aquestes coses són tonteries i no són veritats. Bueno, pitjor ell s'ho perd, però és que també l'autor podia haver estat una mica més... Bé, deixem-ho estar així. Vinga, si teniu preguntes, me les feu en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.